Doncs bé, bona tarda a totes i a tots, que comencem el ple extraordinari del dia 27 d'octubre del 2020. Primer de tot, voldria agrair a totes les persones que han donat suport durant aquests dies que he passat doncs, aquest gran absurd. Doncs vull donar-vos a totes i a tots les gràcies. Així doncs, comencem aquest ple amb que ve... Perdoneu, vaig una mica descol·locat de la situació que ha passat ara mateix. Bé, he perdut la imatge d'aquí, disculpeu-me. Doncs com iniciem, com deia, aquest ple, dos ordres del dia, que ve amb el punt número 1, que és l'aprovació provisional, si escau, de la modificació de les ordenances fiscals reguladores dels tributs municipals de l'exercici 2021. Sisplau, secretari, Arcadi. Vista la memòria de l'alcaldia i els informes de la secretaria i la intervenció, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar provisionalment la modificació de l'Ordenança General de Gestió, Inspecció i Recaptació dels Ingressos de Dret Públic municipals que haurà de regir per a l'exercici 2021 i següents, així com el seu text refós. Segon, aprovar provisionalment per a l'exercici 2021 i següents la modificació de les ordenances fiscals que a continuació es relacionen, així com el seu text refós que figura en l'annex de la proposta. El contingut de les modificacions i el text refós figuren en l'expedient. Aleshores, les ordenances que es modifiquen són la número 1 de l'impost sobre béns immobles, que es proposa modificar, l'ordenança fiscal número 2 d'activitats econòmiques, l'ordenança fiscal número 3 de l'impost sobre vehicles de tracció mecànica, l'ordenança fiscal número 4 de reguladora de l'impost d'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana, l'ordenança fiscal número 5 reguladora de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, l'ordenança fiscal número 8 de la taxa per expedició de documents administratius, l'ordenança fiscal número 11, reguladora de les taxes de prestació del servei de gestió de residus municipals i la 26, del preu públic per a la prestació del servei d'atenció domiciliària. Tercer, els acords definitius en matèria de derogació, aprovació i modificació d'ordenances fiscals per a l'exercici 2021, així com el text refós aprovat, seran objecte de publicació en el butlletí oficial de la província. Quart, exposar al públic en el tauler d'anuncis i a l'e-tauler de l'Ajuntament els anteriors acords provisionals, així com el text complet de les ordenances fiscals aprovades de nou o modificades durant el termini de 30 dies hàbils comptats des del dia següent a de la publicació de l'anunci d'exposició en el butlletí oficial de la província. Durant el període d'exposició pública de les ordenances, els qui tinguin un interès directe o resultin afectats en els termes previstos a l'article 18 del text refós de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals, aprovat pel Reial Decret Legislatiu 2-2004 de 5 de març, podran examinar l'expedient i presentar-hi les reclamacions que estimin oportunes, transcorregut el període d'exposició pública sense haver-se presentat reclamacions, els acords adoptats restaran definitivament aprovats. Moltes gràcies, Arcadi. Primer de tot, també he deixat de dir al principi que eren les 7 i 20 minuts de la tarda. Si et vols anotar-ho, gràcies. Sí, doncs, Laura, sisplau, pots començar. Hola, se'm sent? Se'm sent? Hola, bona tarda a totes i a tots. Primer de tot, Jordi, benvingut al ple. Bé, el que avui us volem presentar són les ordenances, la proposta de les ordenances del 2021, que tenim una proposta, la vam presentar, i us explicarem les modificacions que hi ha hagut de text en general i les modificacions que hi ha hagut amb les ordenances en principi. Lògicament, hem començat a treballar-les des de amb les ordenances aprovades l'any 2020. Vale? Aquestes són per l'any 2021. Les modificacions de text, el que faré és comentar-les les més generalitzades per ordenança i us vaig llegir una mica doncs, les millores que hem proposat i us presentem avui. Són millores de beneficis ecològics i ordenances en beneficis socials i ara us les explico una mica per sobre. Amb l'ordenança de béns immobles presentem uns beneficis
de bonificació d'un 50% sobre la quota íntegra de l'impost dels béns immobles en els que s'hagi instal·lat sistemes per a l'aprofitament tèrmic i elèctric d'energia provinent del sol sense estar obligat a això per la normativa vigent. Aquesta bonificació està condicionada en que les instal·lacions per a la producció de calor incloguin els col·lectors que disposin a la corresponent homologació de l'administració competent. Vale? Aquí també, en aquesta ordenança, amb l'ordenança de béns immobles, en el punt, l'apartat 5.5, s'incorpora la bonificació de la quota íntegra de l'impost de béns immobles d'ús residencial destinat a lloguer d'habitatge amb renda limitada a l'acord de la normativa autonòmica d'aplicació de la matèria d'habitatge. Us explico. Gaudiran d'una bonificació del 50% de la quota íntegra també de l'impost dels béns immobles d'ús residencials destinats al lloguer d'habitatge amb renda limitada, d'acord amb la normativa autonòmica d'aplicació de la matèria d'habitatge. A aquests efectes, els immobles residencials que podran gaudir de dita bonificació seran els habitatges destinats a la mediació en el lloguer social, els habitatges d'inserció i habitatges de protecció oficial en el règim de lloguer, sotmesos amb la renda per sota el preu de mercat. Això és una millora que hem volgut introduir. També s'afegeix amb el text de la mateixa ordenança, amb l'apartat 2.3, sobre la bonificació de les famílies nombroses i monoparentals, que ja hi era, que doncs, diu, a fi i efecte, d'aclarir-lo millor i per garantir que no s'hagi de sol·licitar cada any si les circumstàncies familiars no varien, és a dir, que no ho hagin de sol·licitar cada any. La bonificació en concret. Després, portàvem l'any passat, amb les ordenances de l'any 2020, vam estar treballant el recàrrec sobre els béns immobles d'ús residencial que es troben desocupats. L'any passat, quan vam estar treballant les ordenances, vam parlar, i ho vam parlar els tres grups que estem al consistori, i vam arribar a l'acord de buscar la manera de tindre doncs, un registre, i ho hem iniciat, per poder-ho iniciar aquest 2021 amb aquesta modificació que ara us comentaré sobre l'impost dels béns immobles. És un recàrrec sobre els béns immobles d'ús residencial que es trobin desocupats. És a dir, es considera immoble d'ús residencial desocupat amb caràcter permanent aquella edificació o sòl urbà apta per al seu ús com a habitatge, respecte al qual es tingui dret la propietat d'ús de fruit o de superfície i que a 31 de desembre estigui desocupat d'acord amb els criteris disposats amb el segon article que va exposar. Després hi ha diverses modificacions de text, però la modificació que també tenim, que presentem sobre l'impost sobre els béns immobles, és millorar o bonificar el veí o veïna que adquireixi un vehicle elèctric o com es diu ara, amb etiqueta zero o etiqueta eco. Us ho explico. S'estableix el màxim de bonificació, que és el 75% sobre aquesta ordenança, el 75% de la quota de l'impost pels vehicles classificats com a zero emissions. També s'estableix una bonificació del 50% per l'impost a favor dels titulars de vehicles classificats com a etiqueta eco. Generalment són els híbrids o els vehicles amb GLP o gas. Després de modificacions, hi ha una ordenança, l'ordenança sobre la modificació de les taxes i preus públics. Aquesta modifiquem, és a dir, anul·lem una taxa per l'expedició de documents administratius que regulava la quota a pagar els drets d'examen. És a dir, si una persona venia a fer un examen per acudir a una plaça, doncs no fer-li pagar cap taxa, simplement que pugui venir i fer-ho gratuïtament. Doncs, en principi, aquestes són les modificacions que s'han afegit a les ordenances per aquest 2021 i són modificacions
afegides i sumades a les que estàvem aprovades el 2020. D'acord? Sí, doncs, moltes gràcies, Laura. Qui vol començar? Tu mateix, Raül. Bé, bona tarda a tots i totes. Gràcies, Jordi, i ben tornat, també. Bé, des d'un primer moment vàrem deixar clara la nostra postura vers les modificacions plantejades de cara a les ordenances fiscals de l'exercici vinent. El cert és que estem d'acord amb les modificacions que s'han exposat, però bé, per tal de poder-hi donar-hi suport i facilitar que els canvis i millores que ha proposat la Laura, doncs, i ens ha exposat, s'aprovessin, caldria haver acceptat introduir la nostra proposta, i així vàrem fer vinent a la resta de grups, consistent en un pla per poder rebaixar el que seria progressivament la pressió fiscal que hi ha actualment sobre l'impost sobre béns immobles, a l'IBI, en un termini d'uns 3 anys, fins a finals de mandat, per mirar de retornar-lo als valors que hi havia el 2019. Una proposta que finalment doncs, no es va acceptar per part de l'equip de govern. Estem parlant, per exemple, que grosso modo una hipotètica baixada d'un 6-7% de l'IBI hauria suposat uns 19.000 euros menys d'ingressos, aproximadament, que creiem es podrien haver compensat per altres bandes, com comentarem a continuació. Érem conscients que el nostre vot en contra, a l'espera sempre, òbviament, del vot de Sant Cuc, complicava força que les ordenances poguessin arribar a bon port, donat els factors de majories que es dibuixen al ple, òbviament, però bé, per nosaltres votar a favor d'abstenir-nos sense tocar l'IBI seria consolidar i acceptar, diguem-ne, tàcitament la pujada que es va implementar l'any passat. Per tant, davant d'això volíem començar a fer-hi front al 2021 per mirar de poder-ho reduir progressivament, tal com he dit, tot com he dit abans. Considerem, doncs, com deia, que una baixada d'IBI hagués estat factible, entre altres, degut a la situació econòmica, tant municipal com general, en la que ens trobem actualment. Per una banda, creiem, i així també ho vam fer vinent, amb un grau d'inexecució, creiem, força elevat, tant del pressupost 2020 com també, hipotèticament, del que ens podem trobar el 2021, per exemple, amb manteniments i subministraments a la baixa, o bé, malauradament, amb la no organització d'actes, festes, etc. I, per altra banda, també amb la suspensió de les regles fiscals anunciades i aprovades pel govern de l'Estat, per exemple, amb la possibilitat d'utilització del superàvit, suspensió de la regla de la despesa, del principi d'estabilitat, plans econòmics financers superats, etc. Així com també diversos fons de prestació i subvencions que han arribat i que poden arribar durant l'exercici vinent. Bé, per tot l'exposat i doncs, tal com he dit, el nostre vot en aquest cas, com ja he avançat, serà desfavorable. Gràcies. Oriol? Hola. Bé, bona tarda a tothom, en especial al Jordi. Felicitats per la recuperació tan ràpida. Bé, per la nostra banda, d'entrada, donar les gràcies o felicitar-nos tots plegats perquè ja ens heu fet arribar l'informe de Mensurtech que ens permet parlar de les ordenances, que, per tant, considerem que ja heu complert el que vam firmar el seu dia, per tant, podem entrar a discutir el tema de les ordenances. A veure, per part nostra, nosaltres entenem que ens trobem en un que ens apropem a un context de crisi econòmica profunda. Entenem el que ens comenteu de les pressions de l'Estat i de la Diputació cap als ajuntaments, de manera que no s'abaixi la pressió recaptatòria, però entenem que a nosaltres ens toca vetllar per la gent i no es tracta només d'aprovar mocions de suport quan es tanca una empresa, quan una sèrie de gent es queda fora del mercat laboral, sinó que ens toca fer-hi alguna cosa. I entenem que toca abaixar la pressió impositiva en un moment així i creiem que està més que justificat. L'any passat defensàvem que calia pujar l'IBI perquè la situació financera era la que era i veníem de massa anys sense pujar l'IBI. Però aquest any la fotografia entenem que ha canviat. Els pressupostos de l'any passat van reduir-se en més de 400.000 euros respecte a l'any anterior. La situació ara no és límit per l'Ajuntament, les despeses recurrents s'han tallat en sec i la pròpia pandèmia ha frenat les despeses,
Per tant, al nostre entendre, la foto és sostenible i el pla financer està superat. S'ha aprovat la suspensió de la regla de despesa per als ajuntaments i ningú no entendria que això no afectés aquest ajuntament. Per tant, per nosaltres cal tocar l'IBI a la baixa i tocar-lo a la baixa pot voler dir moltes coses, des de tocar-lo grosso modo fins a introduir desgravacions que poden anar segons el nivell de renda familiar, que és quelcom que altres ajuntaments han explorat. Les opcions són moltes, per tant, per part nostra el que volem traslladar és que estem oberts a trobar un punt d'acord en aquesta línia, però en les ordenances que se'ns presenten. El tema IBI se'ns ha dit que és indiscutible. Per més que inclogui el recàrrec de pisos buits, que nosaltres també vam demanar i compartim, no hi podem donar suport en la situació que veiem que està venint. Per tant, el nostre vot també serà en contra. Moltes gràcies. Molt bé, Oriol. Moltes gràcies. Laura? Bé, a rèplica, primer vull contestar al Raül, després contestaré a l'Oriol i després us vull fer una reflexió, si em deixeu, i després em contesteu. Vale? Deixeu-me fer aquests tres ordres i així deixo anar tot el que us vull comentar. I primer de tot, us vull comentar que l'IBI, que ja avui a dia aprovat el 2020, que estem, és un IBI que vam tindre de pujar un equip de govern que vam arribar a un ajuntament i ens vam trobar la situació que ens vam trobar, que ja l'hi he repetit mil vegades, amb un pla econòmic financer, amb una obligació de reduir la despesa i per reduir una despesa i, a més, amb una obligació que ens venia imposada a la Diputació en pujar a l'IBI. Només vull recordar quatre datos. La Diputació, la primera reunió que ens va fer aquí el mes de juliol, nosaltres entràvem el dia, agafàvem el càrrec el 15 de juny, el juliol, la primera reunió ens diuen que tirant endavant i veient els números de l'Ajuntament i la despesa, s'ha de pujar un 0,72. Això és la recomanació que ens diuen. Lògicament, nosaltres ho analitzem i decidim fer una proposta als grups d'oposició. Els proposem una pujada fins al 0,52. En aquell moment, el Progrés ens diu que ens facilita les ordenances si arribem al 0,50. Agafem aquesta proposta i és la que presentem. El fet és que jo ho segueixo comentant i sempre ho he repetit, l'últim que faria un govern quan entra en un ajuntament, a part de fer moltes coses per millorar, és pujar un impost. És l'últim que voldria fer. Però la situació és la que es van trobar i la situació ens la vam trobar perquè i ens hem de sentir responsables, som responsables i teníem de retallar. Com bé diu l'Oriol, vam retallar quasi, jo tenia apuntat uns 300.000 euros, ell diu que quasi uns 400.000, no sé si vam arribar entre els 300 o els 400.000 euros, a reduir un pressupost. Això vol dir que redueixes amb despesa, però que també, a més, has d'esperar amb ingressos. No val amb posar la plusvalua hipotètica, sinó has de tindre uns ingressos ja que els tinguis segurs per poder que funcioni els pressupostos o el poble, no? Llavors, en aquell moment ens ho accepteu, vale? Jo, perquè en la reunió que us vaig, quan us vaig voler ara presentar les ordenances del 2021, quan us faig la presentació, sí que és cert que l'Oriol tenia pendent el del Mensurtec i em va dir sense Mensurtec no hi ha negociació i el Raül ens diu que hem de fer una baixa amb l'IBI. Jo només us vull també comentar una altra cosa. De 27 municipis que hi ha al Penedès, el 2020 érem, perquè encara s'han d'aprovar ara les ordenances dels altres municipis, però fins que no estiguin aprovades, som el 21 municipi per sota amb l'impost. És a dir, l'impost té un coeficient del 0,40, d'un mínim, a un 1,10 com a màxim. Nosaltres estem al 0,50 i estem al 21 municipi per sota de l'IBI. I tenim un poble que estimem, que a més té unes instal·lacions increïbles, però que s'han de mantenir.
s'han de mantenir. Llavors, clar, els ingressos són els que han de ser. I després una altra cosa que m'ha comentat ara el Raül, diu, clar, és que havent-hi que s'ha fet la suspensió de la regla de despesa, que es pot utilitzar el superàvit. A veure, ho recordo, la regla de despesa s'ha suspès amb lletra petita on diu que s'ha suspès pels que porten, els que tenen un pla econòmic del 2019. Per desgràcia, Sant Cugat és dels pocs municipis a Catalunya que porta arrossegat dos pla econòmics financers. És a dir, porta arrossegat un del 2018 i un del 2019. I això vol dir que nosaltres som aquells municipis que estem amb l'excepció. Que a dia d'avui encara no sabem si aquesta suspensió de la regla de despesa estarem afectats i podrem utilitzar doncs, els romanents, superàvit, és a dir, no ho sabem a dia d'avui. ¿Vale? Al no saber-ho, doncs, tenim la incertesa. També comentava que, clar, la despesa és inferior, no? Doncs no, perquè per desgràcia el Covid ha fet, ha fet que tinguéssim despesa amb moltes altres àrees. Amb altres àrees de manteniment, de despesa del capítol 2. ¿Vale? Lògicament, pujar a l'IBI el primer any és perquè volem, per desgràcia, hem d'intentar reconduir aquesta situació econòmica durant aquests 4 anys de mandat. I havent pujat a un coeficient que, a més, ni era el recomanable, què ens fa? Fa que nosaltres tinguem que ara reduir amb molta despesa igualment, perquè aquest 0,50 simplement és per sobreviure. Vale? Doncs el que estava comentant l'Oriol, ara passo amb l'Oriol. Oriol, vetlleu pels veïns. Nosaltres per això també estem decidint les ordenances i apliquem les ordenances perquè també vetllem pels veïns. I vetllem, suposo que tothom vol tindre un poble ben il·luminat, ben cuidat, ben net i que es mantingui bé, no? Tot i així, jo entenc la postura de dir que seria una bona opció reduir l'IBI. Sí, clar, si ho reflexionem, clar, lògicament, perquè els veïns poguessin doncs, tindre una reducció d'aquest impost. Però, clar, els veïns s'han cobrat aquest petit increment, que no és un... Bé, potser per algunes famílies pot ser més gran que per altres, lògicament, segons... El reconduíem en beneficis. És a dir, estàvem ara fent un recàrrec pel que tenia un pis buit, perquè una casa buida, perquè la pogués llogar o la pogués activar o vendre o almenys fer algun ús d'aquella vivenda, sí, no tenia l'habitatge buit. I després, l'altre era el benefici. El lloguer social. Vale? Hi havia un recàrrec i un benefici. Jo crec que això ajudava una mica també el fet d'anar compensant aquesta ordenança. Clar que vetllem. I després, pel tema de la situació econòmica que esteu comentant ara, clar, estàs dient, el Suprem ha fet la suspensió de la regla de despesa. La regla de la despesa s'ha suspès només per aquells, de moment, fins que no s'acabi d'aclarir, per aquells que porten un pla econòmic financer de l'any 2019. Torno a repetir, portem, per desgràcia, una situació econòmica no del 2018, no del 2019, sinó arrossegant-la del 2018. Ja acabant amb aquesta rèplica, la meva reflexió és, i és la reflexió que ja us vaig dir el seu dia, perquè us la vaig comentar amb els dos, si les ordenances les esteu votant en contra sense tots aquests beneficis socials o beneficis ecològics que hi hauran, entenc que ja no és una cosa per un benefici per tirar endavant, sinó és una cosa partidista, perquè ens estem quedant amb les del 2020, que són exactament les que l'IBI que teníem aprovat l'any passat, que ens veu ajudar a aprovar-lo o vam arribar a un acord
i arribem al mateix IBI, però no estem beneficiant-nos amb totes les coses que estàvem, que eren millores. Eren millores. Llavors, clar, aquí és la meva reflexió, no? Bueno, doncs és una decisió no per avançar, sinó perquè no s'ha bellugat o no s'ha tocat un impost que realment en cap moment, des del primer dia que vam entrar aquí, la nostra intenció era pujar-lo, però que sí que som conscients i responsables i sabem la situació econòmica que hi ha. I per últim moment, l'última cosa que us vull comentar, i si creieu que pot ser possible, i això m'ho dirà l'Arcadi, si és possible o no també, perquè hi ha unes modificacions en aquestes ordenances, unes modificacions de text, unes modificacions de millora en alguna ordenança, on no té res a veure les millores que nosaltres estàvem demanant. No sé si això ho aprovaríeu per com a mínim les millores que vam incorporar, que ens venen donades, com per exemple la de les famílies monoparentals que no hagin de justificar-ho cada any, sinó que no canvia la seva situació, o en plusvalua que hi havia alguna millora pel contribuent. És a dir, aquestes millores de text, si creieu que les podem aprovar, aquestes millores, i si creieu que no, és que no. És simplement això, és perquè així també, com a mínim, avancem d'una manera o altra. Vale? Moltes gràcies. A veure, no sé, Eva, Jordi, Raül, Oriol, voleu fer alguna cosa? Davant. Sí. Com a contrarèplica, diguéssim, ja t'ho he dit, jo vam defensar que el IBI s'havia de pujar i del tot d'acord que Progressos va facilitar aquest acord per pujar al 0,50. Jo, més que res, recordar que aquestes ordenances ens les heu presentat tal com són, sense possibilitat de tocar a l'IBI, en paraules vostres, i si no, que algú em corregeixi. Però, bueno, és una pena que no trobem un punt d'acord aquí, però, clar, cal certa flexibilitat. No podem presentar això. De fet, per recordar, recordo que el mateix dia que ens doneu l'informe de Mensortec em demaneu què pensem de les ordenances, amb unes hores de diferència, i això no és treballar-ho conjuntament. O sigui, aquí, si el que no volem és bloquejar aquest Ajuntament, hem de tenir certa flexibilitat i anticipar aquests treballs molt abans. Bueno, i si ho presentem i ho posem sobre la taula, aquí ja va ser dit tothom. Crec que tothom ha posat les seves condicions, que això ja és un primer pas, perquè trobem un punt d'acord. I el segon és intentar buscar-lo obertament. I obertament és sabent que tothom ha de flexibilitzar-se. I ja està. I a veure, no sé, per part nostra, si hi ha alguna manera de que puguem seure i trobar un punt d'acord, estarem oberts sobre el tema. I sobre el tema aquest de les millores que dius que venen donades de la Diputació, que és cert, ho hem comentat, jo no ho sé, l'Arcadi ho dirà, però jo entenc que no va en aquest ple. Entenc que això, si de cas s'ha de proposar a banda, no ho sé, D'acord, Laura, vols fer una rèplica? No, espero ja el Raül. Si el Raül ha de comentar alguna cosa pel tema d'afegir aquests textos i això, si voleu, si es pot fer, tampoc no sé si l'Arcadi m'ho dirà, si es pot votar a part. I bé, és que clar, contra rèplica seria el de sempre, que tenim un any per treballar les ordenances, un any per treballar els pressupostos i que és veritat que és cert que el dia que vaig venir amb les ordenances la contesta va ser fins que no tinguem Mensortec res i Mensortec ha arribat quan ha arribat, però les coses també es poden presentar les propostes i avaluar-les a part. Vale? Però bueno, és, espero que algun dia deixem de parlar de Mensortec.
Bueno, també entenc que és el mateix que vaig comentar a Oriol, ara ens hem de sentar i començar a treballar una proposta de pressupostos i arribar al desembre, això. Ja seguirem parlant, ja parlarem amb les nostres reunions informatives. Jo no sé si... Primer, Raül, has de fer tu la teva aportacions. Suposo que l'Arcadi ens dirà si ho podem votar a part o no, o això, vale? Sí, gràcies, Laura. Seré molt ràpid. Al final, la pregunta és aquesta. Vull dir, em podria allargar amb temes que s'han comentat, però de veritat creieu que en pressupost 2021 es podrien reduir 19.000 euros? Perquè al final, el fet de que no s'aprovin els beneficis socials i ecològics, bàsicament és perquè no ho ha acceptat això. I, evidentment, votem en contra, no s'aproven, però si hagués acceptat això, haguéssim sortit endavant. Per tant, ho vam comentar, ho hem ficat en una balança, entenem que és possible i factible l'any vinent baixar l'IBI i d'aquí la nostra proposta. Res més. Raül, la proposta me la dius ara. La proposta dels 19.000 euros no m'ha arribat en cap moment. Va ser si baixeu l'IBI. M'ha arribat. Vale? M'ha arribat ara. Bueno, el càlcul el podries haver fet del que sigui. Jo et vaig dir, ens estem avinents a fer d'aquí a final de mandat baixar progressivament l'IBI per reduir-lo als nivells que estava el 2019 o aproximadament. No anàvem a passar del 0,50 al 0,40 perquè entenem que no és factible, perquè sí que hauríem de reduir 70.000 euros. Bé, saps perfectament que vam estar parlant amb el tema i que lògicament, en el moment que us ho vaig presentar, vau comentar això sense cap proposta, com les altres vegades que vau presentar propostes per escrit i em vas comentar que tenies de parlar amb el teu grup i que encara no havíeu estat treballant. Vull dir, si la proposta hagués sigut una aprovació o una abstenció, entenc que hagués rebut una proposta durant aquests dies que he intentat o hem estat parlant tu i jo. Vale? Sí, no, correcte, vull dir, però és el que ha comentat abans d'Oriol, si des del primer moment us vau tancar abans de no baixar l'IBI, vull dir, ja no havia proposta a fer, com aquell qui diu. Per això no... Jo entenc que en el moment que us presento us demano una proposta i la contesta va ser la que va ser i no la vull tornar a repetir aquí, però va ser, jo ho vaig a parlar amb el meu grup, però en principi, si no baixeu l'IBI no fem res. Votarem a favor. Sí, sí. Et truco i et demano, parlem i no hi rebo cap proposta i ja està. Vull dir, no costa res agafar i dir un número i aquest número m'ha arribat avui aquí. Però bé, seria tornar a repetir el mateix i tornar a anar al mateix. El que sí que estic dient que en tot moment, si nosaltres hem pujat l'IBI i el vam pujar l'any passat i som responsables, ho direm tota la vida que hem pujat l'IBI, ha sigut per la situació que ens vam trobar i per les pressions que vam tenir. L'últim que haguéssim volgut és pujar un impost als veïns, només arribar sense haver fet cap aportació de cap altre canvi. Però és el primer que vam tenir de fer i fins i tot vam demanar una subvenció i ens vam tindre de tirar enrere perquè la situació era la que era. El 16 de juliol acceptàvem una subvenció amb una il·lusió increïble i vam tindre de dir que no perquè la situació que ens trobàvem era la que era i hem sigut responsables amb això. I amb això jo penso que va ser un acord que vam arribar al seu moment i creiem que durant aquests 4 anys, venint la situació que venen, el que hem de fer és anar reduint amb despesa i si realment l'any 2021 el 2021 es redueix en despesa més de la que hem reduït aquest 2020, entenc que pel 2022 poguéssim treballar aquesta baixada de l'IBI. Ho trobo molt lògic. És a dir, si jo amb números, és a dir, una cosa són els pressupostos que vam aprovar i vam treballar amb un IBI i amb uns ingressos i una despesa. Però el que és lògic és que la despesa encara ha de baixar. Si la despesa aconseguim entre tots i totes baixar la despesa d'aquest municipi, baixar la despesa d'aquest municipi, baixar el capítol 2, i entenc que llavors, si el 2021 ho hem aconseguit, el 2022 és l'any per poder reduir l'IBI. ¿Vale? Però no aquest any, que no podem, no hi ha aquesta previsió. ¿Vale?
I per la situació que estem vivint, perquè encara estem al pla econòmic-financer i em sembla que em donareu la raó si heu estat parlant amb els vostres assessors o amb els vostres companys polítics, que els pla econòmics-financers que venen arrossegats d'un any més, no com el del pla econòmics-financers del 2019, els que venen del 2018, no està clar la suspensió de la regla de despesa. Crec que amb això ho sabeu, vull dir, teniu aquesta informació igual que jo. Sí, sí, correcte. Vull dir, per això al final a la rèplica bueno, tampoc hi ha hagut entrar, perquè al final està agafat amb pinces si s'acceptarà o no. Vull dir, al final el que puges d'ingressos ho pots baixar de despesa. Al final el pla econòmic financer no canviaria massa, però això és la balança aquesta que he dit abans. Molt bé, doncs hem arribat a aquest punt. Doncs arribarem a la votació del punt número 1. Així doncs, portem a votació. Vots a favor. Abstencions. En contra. Doncs aquesta amb 3 vots a favor i 4 en contra. La modificació es pot fer? A veure, Arcadi, sisplau, la Laura vol afegir algun tema, a veure, sisplau. Arcadi, digues. Arcadi, sí. Hem portat a votar les ordenances, però jo estava demanant lo de les modificacions de text, si era possible votar-ho a part. A veure, és a dir, el que es porta, el que se sotmet a votació en el ple és la proposta que es fa inicialment. El que passa és que el ple, igual que en la darrera sessió vam modificar una moció, diguéssim, per incorporar 2 punts que proposava l'Oriol, doncs també podem decidir aprovar si tothom ho considera bé o la majoria ho considera adient, podem votar unes modificacions i no votar-ne unes altres, diguéssim. És a dir, aquí, per exemple, hi ha textos per clarificar-ho, diguéssim, hi ha ordenances, bueno, hi ha impostos que els gestiona en la seva totalitat l'Organisme General de Recaptació de la Diputació de Barcelona, l'ORGT. Cada any l'organisme proposa unes modificacions en el redactat de les seves ordenances tipus que els ajuntaments, doncs, el que fem és adaptar-nos-hi, si així ho considera adient el ple. Per exemple, una de les modificacions que sortia avui o que es proposava avui és en l'impost de l'increment de valor de terrenys de naturalesa urbana, el conegut com a plusvàlues, el que es proposava és adaptar l'ordenança a una sentència del Tribunal Suprem que ve a dir que, la llegeixo, diguéssim, s'afegia un apartat número 3 a l'article 8 de l'ordenança que diu la quota tributària no pot ser superior a l'increment patrimonial realment obtingut pel subjecte passiu. Això és en compliment d'una sentència del Tribunal Suprem, diguéssim. Doncs aquest és l'exemple d'algunes d'aquestes modificacions. Jo ja no entraria en els beneficis fiscals, però això, perdoneu, acabo molt ràpid, això ho heu de decidir vosaltres. És a dir, la majoria del ple ha d'estar-hi d'acord, si no, doncs no té sentit, diguéssim. Vale. Oriol, és la teva part. Sí, jo entenc que això és totalment irregular. És a dir, estem parlant d'un document que són 140 pàgines en el qual les modificacions que venen de Diputació, perquè me les he llegit, són les blaves, ja ho entenc. Hi ha també taxes universitàries, però clar, és que estem parlant de 140 pàgines. És a dir, jo no recordo de memòria totes les modificacions de la Diputació i crec que això mereix un altre debat i no portar-ho ple així. Vale. No sabem ni què provem aquí. Vaja, no, jo crec que no, ningú de nosaltres ho té molt clar. I entenc que hi ha coses
com el concordat amb la Santa Seu, que jo també el trauria. Entenc que hi ha coses que bueno, que per raó de tribunals i judicials s'ha d'aprovar, com aquesta que comentava l'Arcadi, però, vaja, jo no estic a favor de votar-ho aquí avui. D'acord, Raül, per exemple. És cert que ens l'hem estat estudiant en detall. No sé, tampoc tenim, si es vol acceptar les modificacions de text estrictament que venen de l'organisme, consultar-les totes amb l'expedient del ple, tampoc hi tindríem massa problema, perquè al final és el que acabem fent és intentar dilucidar una mica o ficar llum a aquelles coses que no estan del tot clares. Evidentment, entenc que en poc temps no s'han pogut estudiar totes per part de Sant Cup, també. No sé. Perdona, o sigui, no és només... No és el tema de no haver-ho pogut estudiar. Jo puc dir que n'hem parlat de totes, però clar, vull dir, estàs parlant d'un document on hi ha modificacions en blau, modificacions en vermell i modificacions en verd. I estem dient que només entren les de blau? A mi em sembla que no és massa seriós, això. Vull dir, no sé, fem un ple extraordinari la setmana que ve i aprovem-ho, si és la proposta. No, no, sincerament, si hi ha interès i tenim un problema per això, també s'hagués pogut treure abans el tema. A veure, jo era per avançar amb un... Era una proposta per avançar amb un tema de text i de... crec que no estem incorporant les millores proposades d'Esquerra Republicana. Només estic dient d'agafar i actualitzar els texts amb les noves normatives i reglaments i incorporacions que venen. Jo entenc que això es pot portar a ple si tu has llegit, perquè és simplement verificar que tot estigui correcte. A més, hi ha un informe fet del secretari. Si jo ho portaria a votació, si creieu... perquè, a veure, està revisat, hi ha un informe fet per al secretari amb totes aquestes modificacions, és qui ho ha verificat, i a més, són modificacions que ens venen donades, eh? No són modificacions d'Esquerra Republicana, eh? Jo ja entenc que les d'Esquerra Republicana, les de beneficis socials i ecològics, aquest dieu que no, per el fet de que no hem baixat el límit, vale? Portem votació? Què portem a votació? Exactament. No, perdoneu, no, per qüestió d'ordre, diguéssim. No sé, és a dir, jo si voleu, jo sí que les tinc ben identificades, quines són les de redactat de la Diputació, de millora, diguéssim, i d'incorporar estrictament termes de sentències i de normativa legal. Jo, si voleu, les vaig detallant, però insisteixo, no, no, és a dir, per fer-ho, jo crec que hi heu d'estar d'acord la majoria. Si no si no s'expressa un acord majoritari, jo no entraria, diguéssim. Em sembla bé, però defineix majoritari. Jo insisteixo, jo no ho veig. Oriol, majoritari és majoritari, no és unànime. És la meva opinió, eh? Tu, Raül, com a portaveu del vostre grup? Sí, sí, per nosaltres. I les voleu portar, sabem les que són i no hi ha problema. Afegir els canvis normatius que proposa l'organisme de gestió tributària. Per nosaltres no hi ha problema en aquest sentit. Doncs, si la majoria queda entesa que està a favor. Uh-huh. Sí? Així doncs, vots a favor. Vale. Abstenció. Contra. Perdona, t'he dit, és una abstenció o en contra? Perdona. Jo. Abstenció. D'acord, doncs així doncs ha sortit amb 6 vots a favor i una abstenció.
D'acord, i ara en aquest punt que ens trobem, Arcadi? Perdoneu, és que se m'ha fet també, tot plegat se'm fa difícil. Si és a favor de fer la votació per separat, d'acord? Correcte. I una abstenció. Sí, a l'Oriol. Perdoneu. Llavors, voleu que vagi... A mi també això, aquí m'he equivocat. O sigui, jo estic en contra de que es voti. Sí, ara suposo que fareu les votacions, aquí m'abstindré. Estic en contra que es voti. Quan fa la votació de les modificacions jo m'abstinc perquè aquí no entro. Perdó, vale, perdona, Oriol, perquè, és a dir, tu estàs en contra que es voti per separat? Sí. Vale. Sí, és que he votat abstenció, vull dir, ho havies apuntat bé, tu. Vale. No, però potser no havia quedat del suficient. No havia quedat. El que s'estava votant, això vull dir, Oriol. Llavors, passo a relacionar el que són els canvis normatius, diguéssim, que obliguen les normes, les diferents normes i les sancions, les sentències, perdó. Per mi no cal. Jo m'abstindré. Raül, les coneixeu? Sí, tal com hem dit, les hem analitzat i les sabem. Sí, merci. D'acord, doncs llavors es vota així per separat. Així, doncs, votem les modificacions de text, doncs, vots a favor. Són 6 vots a favor. Ai, perdó, i tu, Oriol, Carles García, en contra? Abstenció. Abstenció, perdona, sí, que abans hi ha una abstenció de l'Oriol. Llavors, Oriol, ara quina situació ens trobem? Com ha quedat això? Les ordenances ja han quedat votades? Arcadi? Això ho ha dit l'Arcadi, no? Vale. És que has dit Oriol, Jordi. Mirava l'Arcadi, perdoneu. Vale. No, és a dir, s'ha aprovat provisionalment, d'acord, aquelles modificacions de text de les ordenances fiscals per adequar-les a l'ordenança tipus de l'organisme de gestió tributària que tenen a veure amb modificacions normatives que s'hagin produït al llarg d'aquest any i que tinguin a veure amb sentències que s'hagin produït al llarg d'aquest any i que les afectin. D'acord? Sí? D'acord, Arcadi. Sí, doncs ja passem al punt número 2 d'aquest ple, que és l'aprovació, si s'escau, de la proposta de l'Ajuntament de Sant Quat Sesgarrigues de jutge de pau i de jutge de pau substitut. Sisplau, Arcadi. Es proposa a la Corporació Municipal, primer, proposar al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya el nomenament del senyor Manuel Gallego Salazar com a jutge de pau titular i el senyor José Enrique Cantón Ortiz com a jutge de pau substitut. Segon, notificar el present acord al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya els efectes dels nomenaments i instant a l'esmentat tribunal que en sigui notificada oficialment les seves eleccions i presa de possessions. Bé, doncs, tal com ha dit l'Arcadi, doncs, s'ha acabat el mandat, doncs, de... Ara fins aquí el del jutge de pau que tenim aquí a Sant Cugat i ara, doncs, s'han tornat a ser escollits. No sé si teniu alguna cosa a dir al respecte, si tot sembla correcte. Sí, només un dubte a nivell de funcionament. Perdona, has dit un dubte de...? A nivell de funcionament del tema de pau, aprovem només el fet del nou substitut o el càrrec s'ha de... Els dos.
Sí. Correcte, vale. Vale, doncs si n'hi ha res més a fer, doncs a dir, doncs votem vots a favor. Doncs queda aprovat per unanimitat. Sí, doncs, ja hem arribat doncs, al punt d'un quart de nou del vespre i donem per finalitzat aquest punt, aquest ple extraordinari del dia 27 d'octubre del 2020. Així doncs, ens veiem a la propera. Clar? Molt bé. Gràcies. Bona nit. Bona nit.